Bon dia, avui us explicarem com fer un Codepuc des de zero. Partirem de la base del programa del GD77. Primerament tenim la informació bàsica, on podem delimitar les freqüències si volem tancar-lo de banda o no. Segon, tenim el que ens apareix en pantalla quan s'engega. Hi podem posar un dibuix, hi podem posar el nostre indicatiu. I la segona línia doncs hi podem posar el que ens doni la gana. Bé, passem al menú. Aquí és molt llarg de configurar. Hi ha moltes dades a configurar, ja les explicarem en un altre moment, o està explicat en el menú. Ens saltem directament al General Settings, que aquí és on hem de posar el nostre indicatiu i el número 21 43 126, per dir alguna cosa, o 119, em sembla que és Digiloop. Bueno, és igual, el que sigui. A partir d'aquí podem configurar botons com us agradi, els missatges, si voleu configurar missatges, però anem a el que ens interessa. Els contactes, el tema contactes. Normalment ja hi tenim entrada a la base de dades nostre, però per exemple per afegir TGs, en aquest cas aquest TG, clicam aquí i posem el TG, per exemple, no sé, el TG9, on diu KLB, li hem de posar el 9, ja el tenim entrat, el TG9. En aquest cas és un grup call. En el contacte 2 el tenim com a privat, vale? Si per exemple volem crear el 99, és un grup també, no és un privat call. Per tant, l'hem de canviar. L'hem de canviar aquí. Perdó, no. Els hem d'esborrar perquè els hem de crear de nous. En grup o privat. En aquest cas, el 99 seria un grup. Val? I aquí també hem posat 99. Vinga, ja tenim creats. Ara l'hem crear un de privat, que seria, per exemple, el meu indicatiu. Val? Això és molt important, de tenir això clar. 21 43 0 49. Ja el tenim creat. Vale? RX Group List. En aquí hem de crear tants grups list de recepció com com TGs tinguem. En aquest cas hem posat el TG9, hem d'afegir-lo. Cal recordar que en els contactes hem de crear un grup cal sempre, que és el 9990. El 9900, perdó. Vale? D'aquesta manera, en tots els grups li hem d'afegir sempre aquest, excepte el 99, sempre el TG 9900, en tots els casos. Si volem crear per exemple un 215 o el 217, el TG 217, hem de fer la mateixa operació. Aquí hem d'afegir-ne un, que seria el 217,
i hem d'afegir el 217 i el 9290. Repeteixo, excepte en el 99, val? Que seria en el grup list i aniria el 99 sol, val? Molt bé, creat això ja podem crear un canal, val? Aquest canal digital, i posem la freqüència que vulguem. Si la freqüència que posem d'emissió i recepció és igual, apretem aquí i automàticament ja ens canvia. Potència, que volem que es programi. El TOT jo sempre el poso a 2 minuts, perdó, a 3, 180. L'escal list, on volem que ens escanegi. Grup de recepció, hem creat el TG9, el 317, el 17. Emergency System, None. Ja tenim el canal amb el TG217, tant amb contactes com amb l'RX Group. Repeater slot, el 2. El color code, normalment l'1. Ja tenim un canal creat. El segon canal, si volem fer amb TG9, només hem de fer la freqüència que vulguem, el TOT, i posar-hi el TG9, i el tenim, i el contacte també tenim el TG9, a l'emergència 0, el color 1 i a l'eslot 2, o bé l'1, que convingui. El nom, li podem posar el nom del canal que vulguem, el que vulguem, amb analògic com digital. Després, a l'hora de fer les zones, a la zona 1 hi podem afegir aquest canal. Primer borrem tots aquests canals que hi ha aquí per poder afegir. Aviam, no m'equivoqui jo ara. Vale. A la zona 1 hi posarem el canal aquest, i a la zona 2 hi podem posar un altre canal, el canal que hem creat a l'1. Amb escàners podem fer el mateix. Podem crear escàners nous i podem posar les freqüències que vulguem. Li podem dir la prioritat que volem i li podem dir quin canal ens ha d'escanejar com a prioritari canal 1 i com a prioritari canal 2. I d'aquesta manera ens escanejarà sempre tots els canals, però tindrà prioritat a l'1 i el 2 aquí, en aquest cas. Bàsicament és això, per llegir el walkie feu servir això, per gravar això. I poca cosa més. Recordeu que teniu un code plug a la pàgina web de la Federació Catalana que podeu fer servir sempre que vulgueu, només canviant, sempre això sí, quan el baixeu, el vostre indicatiu en aquí i en aquí. A partir d'aquí ja podeu jugar tant com vulgueu. Espero que us hagi agradat l'explicació.